Pues bueno, avui ja estem en una altra ciutat i ja és un dia nou, fresquet, bonico i asseat. I on estem? Pues bueno, welcome, benvinguts a Las Vegas. Hold it. Yep, perfect. You're kind of blocking your face a little bit, George. There you go. Look this way. Good. How about one where you put your hands up like this guy? Pues bueno, estamos así en Las Vegas y el plan es recorrer Las Vegas Boulevard, la avinguda principal, i anar veient totes les coses que n'hi ha ahí. En principi anem a fer una cosa, ¿vale? Perquè com fa molta calor, quasi tot el vídeo estarem dient que fa molta calor. Aleshores, a partir d'este moment, anem a censurar la paraula calor del vídeo, ¿vale? Cada vegada que aparega la paraula calor en el vídeo sonarà un pitidet i no sentireu la paraula calor, ¿vale? Perquè si no la direm tantes vegades que s'agobiarem. Ok, pues comencem. Pues així tenim el Mandalay Bay, l'hotelet. Des d'ací recomanem que el millor per a fer-vos una idea de la calor de Las Vegas és que aneu al lletrero de Welcome to Las Vegas i entreu caminant cap al centre. És una experiència recomanable si no te fiques dins de la caloreta que fa per ací. I al costat del Mandalay tenim l'hotel Luxor, un hotel que és conegut per la superpiràmide, que és un pavelló deportiu, i un monolito que n'hi ha ahí. Adiós! I este és l'interior de l'Excalibur, pues això, tot molt medieval, i evidentment ahí tenim el casino. Així tenim a Akinator, a veure si mos acerta. Speed up this action as you go down the final 15 seconds, 20,000 moving target right there. Es una locura auténtica. Casinos todo el rato, una calor que te mors fora i una fresca increïble dins de cada lloc. Les parets són de cartó, però està molt bonico tot. I dins del César Palace trobem esta sèrie d'avingudes on el techo està pintat
i pues res, les típiques tendes molt barates, pues, per exemple Cartier, per exemple Versace, jo què sé, Louis Vuitton, Tiffany, Giorgio Armani, les típiques tendes que puedes comprar qualsevol cosa. Over there. Yes, you. Come on over and let's go. I'll be sharing with you your horse. I de Roma passem a Venècia i en teoria per així hi ha uns canalets i unes coses que ara veurem. En Las Vegas no pot acabar sense vindre a veure un espectacle del Circo del Sol. Nosaltres venim a veure K i anem a veure què tal, de veritat.